Què tal, família, com anem? Soc el Tian. Jo sóc l'Arlet. De Petits Grans Viatges. Bé, avui tenim un vídeo bastant interessant. Sí. Sí? De fet, és una que hem anat fent a mesura que hem anat evolucionant. Sí. No? Hem anat Al llarg del temps hem anat... mirant i hem vist que hi ha coses imprescindibles. Sí, hi ha Sí o coses no? que ens van molt bé. Bueno, van molt bé. Tu t'imagines anant sense alguna d'aquestes coses? Home, alguna ho hem fet. Sí, al principi. Sí, al principi ho hem fet, però I no què? és gaire còmode. No. Per tant, anem a veure quins són els nostres... Ei, no fem mal. Ei! 3, 1, 2, 3, imprescindibles quan anem de ruta. Sí? Endavant. Sí? Sí. Vale, doncs ja estem. Sí? Comencem. El primer element, el primer de tots, El primer que, per exemple, a mi em va molt bé és el respaldo, la maleta de darrere, que a mi, la veritat, que em sento molt més segura, perquè el tema de no tenir respaldo, que això sí que ho he fet, he anat amb moto sense respaldo els primers cops, ho hem fet, Sí. que tinc per agafar-me darrere, però darrere, què passa? Que em sento molt insegura, perquè en qualsevol moment puc marxar enrere. I si m'agafo davant, al cap de molta estona, si m'agafo el conductor, fa mal l'esquena, puc xocar amb el casco, amb el casco del conductor, i al tenir el respaldo darrere, és com que vaig assentada, vaig molt més còmoda perquè no puc anar enrere, no tinc mal d'esquena, i va molt millor. Sí, això de part seva, no? Sí. De part meva, com a conductor, realment anar amb moto amb la meva filla, en aquest cas, o amb el meu fill, que ho he fet també, sense maleta, pateixo molt. Per això, també no soc de grans arrencades, però el que sí que és veritat és que darrere que no caigui darrere. La típica frase, i si el perdo pel camí? Nunca se sabe. Nunca se sabe. Però el que està clar és que al tenir el respaldo, al anar sentadet darrere, doncs a mi em dona una gran confiança i ja em despreocupo de que si cau endarrere o de si, jo què sé, qualsevol història, tinc la paranoia aquesta, no?, de perdre'l pel camí. I això, doncs, se me'n va, ja, no? I realment... Vuela. Sí. Ho hem fet, no? Al principi tot vam anar, no? Tenim moltes ganes d'anar amb moto. Jo me'n recordo que fèiem bastantes parades per jo poder descansar l'esquena, perquè al final, al cap d'una estona així agafat el conductor, fa mal l'esquena. Clar, sí. És el que té. Per tant, ja sabem que el primer element imprescindible per anar de ruta amb moto a pare i filla és la maleta. La maleta respaldo. Anem per segon. Sí? Sí, ja te'l dius tu. Doncs vinga, comencem. Segona cosa imprescindible quan anem de viatge, que és l'interfon, l'intercom, l'intercomunicador. Sí? Per què? Del meu punt de vista, puc anar parlant constantment amb ella, puc preguntar-li com està, si va còmode, si va bé, diguem-ne que és com estar allà, no? I tinc comunicació, accés directe amb ella com està. Sí. Si no, estic preocupat de si està bé, si no està bé, no? Després fa que anar amb motos constantment preocupat, no? I sempre feia abans, que sempre feia copets a la cuixa i feia sí, i tu em feies sí, i érem senyals raros, no? Sí, perquè en el fons l'interfono dona una comoditat de que si tu vols avisar el conductor d'algú, o li vols parlar d'algú, o qualsevol cosa, no has d'anar amb senyes. Pots dir-ho normal, com si estiguessis amb ell parlant normal i corrent.
Sí. Només que portes un casco i ja està. Exacte, és accés directe, no? A part d'això, que nosaltres la moto ho fem és com compartim els dos, no? Sí, ens agrada fer mototurisme. Exacte, no? Mototurisme, per tant, compartim, a part de preguntar-li com està i em preocupa això menys, compartim de mira això, no? Mira allò, no? Mira que maco el paisatge, estem aquí, estem allà... A mi m'agrada molt sempre de treballar amb les carreteres. Sí. Estem a carretera tal, en direcció a tal lloc, estem a tants graus, estem a tanta velocitat de creuer... Tonteries, però m'agrada anar-ho comunicant. I és un espai com de relació, no?, entre tu i jo. Sí, compartim moments. Compartir moments dialogant, no? És com crees més unió, no? Sí, i a part que és molt més còmode que anar sense interfono, perquè nosaltres ho vam fer quan encara no en teníem, que estàvem començant a anar a fer mototurisme i tal. L'interfono nosaltres no el teníem i ho vam descobrir gràcies al seu germà, que també a vegades va amb les seves filles en moto i tenen interfono. I ho vam veure i vam dir, ai, no sé què, que guai, no sé què, i per Reis vam aconseguir els interfonos i la veritat que és molt més còmode que parlar amb senyes. Bueno, parlar, si es pot dir parlar. Fins i tot hasta cantem i tot, a vegades, sí. No? Sí? Un altre vídeo explicarem quines cançons cantem anant amb moto. O no. Bueno. Sí, està bé. Un estiu. Un estiu, Que cosa. Vale, va, seguim, no? Sí. I ara ve l'última, la tercera imprescindible, la tercera cosa imprescindible, que per mi és la base de tot, sí, és la més important. I és la que costa 0 euros. Això sí que costa 0 euros. És algo gratis i que en el fons és molt important, que és la confiança mútua entre el conductor i el que va de paquet. Exacte. Confiança en què? Confiança, en tot, bàsicament. Confiança en xerrar, confiança en avisar si et passa alguna cosa, perquè mai has de tenir por de, per exemple, si et fa mal al cul o et fa mal al cap, estàs una mica marejat o simplement vols parar perquè tens son o alguna cosa, o perquè vols beure aigua o anar al lavabo, no passa res, no has de tenir por d'avisar el conductor. Tu sempre, qualsevol cosa, l'has d'avisar el conductor perquè si passa alguna cosa el conductor ho sàpiga i estigui alerta. I perquè jo tinc la confiança de que si passa alguna cosa m'ho dirà. Sí. No callarà, intentarà aguantar i després ja pot haver-hi problema. Si s'està dormint, per exemple, perquè és l'últim viatge que sí, que jo al final s'ho vaig dir i vam parar en un lloc, em vaig m'estic adormint, papa. Vam parar, vam beure una mica d'aigua, i en aquell moment, el braç em fa mal, però després el que passa és que després, en aquell moment no teníem cap bar, estàvem mig del bosc, vam parar, vam beure una mica d'aigua i tot, i al pròxim poble vam parar, vam anar a fer un estiu, una Coca-Cola, no?, per despejar, i després ja està, no? Sí. Però va tenir confiança de dir-m'ho, i això és molt important, perquè si ella va aguantant, i al final s'adorm pot haver-hi un problema. O si fa molt mal al cul, una mala experiència, i no podrà pujar en moto i ja ho podrà seguir. Nosaltres, l'últim viatge vam fer 400 i escaig quilòmetres, vam estar 8 hores. 8 hores i mitja. 8 hores i mitja, està al canal, sí, està al canal, gravat. El que està clar és que portem sortida en moto, no hem fet moltes sortides, però hem anat fent sortides. Però força. I hem anat fent coses. I el bo que el conductor també sap que... També el conductor sap que tu qualsevol cosa li diràs, perquè així no ha d'estar adivinant si et passa alguna cosa, no. Tu qualsevol cosa li has de dir. No estic preocupat, jo sé que m'ho dirà alguna cosa. Quan m'ho digui, jo tinc de respectar. Quan diu l'altre dia, un dia vam anar, me'n recordo, com era, anant cap al Mazinger Z, te'n recordes? Sí. Que ja arribant a Igualada em vas dir, papa, para que em fa mal al cul, no sé què, vale, doncs ara no puc parar aquí mateix perquè estic a mig de la carretera, quan pugui paro. I va tardar 2 minuts, em sembla, vam trobar un lloc, vam parat, vas poder recol·locar, vam poder sentar bé i vam tornar a continuar la nostra ruta. Això és molt important, la confiança mútua. La confiança és el més important. Sí? I a sobre és gratis. És gratis.
Pues estic pensant. No, però en fi, i fins aquí les 3 nostres coses imprescindibles per anar amb moto. Hauríem de fer allò de, i si t'ha agradat aquest vídeo, dona-li un like, suscríbete al canal i compártelo con todos... No, però... En català. Com es diu subscriure-te? Subscriure-te al canal. Sí? Sí. 3, 2, 1... Pues res, fins aquí, no? Sí, I fins aquí. Les 3 coses nostres imprescindibles. Sense aquestes 3 no sortim ara ja mai Ja mai. de ruta. Mai. Maleta, intercomunicadors i la confiança plena. Sí. Sí? I si t'ha agradat aquest vídeo, dona un like, subscriu-te al canal Sí. i Vale. comenta les teves 3 coses imprescindibles. Exacte. Si tu tens altres coses imprescindibles per anar amb el teu fill o la teva filla amb moto i no són cap d'aquestes, comenta-les, perquè entre tots, vale, podem tenir 3. Podrem descobrir més coses. Si tenim 4 o 5 o 6. O 7. Sí? O 7. Apa, va, ens veiem. Fins la pròxima. Adéu. Adéu.